Ha tornat. Molt bones, benvinguts a l'anàlisi d'aliments de Pesta Almogàvers previ al D'aliments quart o o de cinquè xampús? torneig. D'aliments, d'etiquetes Ah, vale, d'aliments. Soy súper facilón. Mentre que aquests 5 minuts, 6 minuts. Aviam, una miqueta de tranquil·litat. Pausa i serenor. No, ja és nos algo teu. El portal de los elfos, Artemis Fowl, tota la col·lecció de Harry Potter duplicada. Artemis Fowl està prou bé, en plan, jo què sé. Però, no sé. Bueno, clar, va d'un friqui superdotat, suposo que una persona com tu. S'ha sent identificat, no? Bàsicament. Exacte. Un friqui superdotat i té una espasa màgica, aquest sóc jo. No, bueno, no té espasa màgica, però... té igual. Tio, llegeix algun xampú o alguna cosa així. Les instruccions d'un xampú? Sí, Vaig a sisplau, buscar un xampú? corre, bé. Per què li fas fer aquestes coses? Ha de poder fer interessant qualsevol cosa. Per què li fas fer aquestes coses, tio? Jo no li faig fer res, jo suggereixo coses i la penya fa el que vol. Que no m'ocupin a mi. És molt... Ha tornat. Molt bones, benvinguts a l'anàlisi d'aliments de Pesta Almogàvers previ al D'aliments quart o o de cinquè xampús? torneig. D'aliments, d'etiquetes Ah, vale, d'aliments. Tenim aquí, entre les nostres mans, un jamón cocido extra del Carrefour. Quan anem a la secció de pernils d'un supermercat, és molt important evitar qualsevol producte que no digui jamón. I hem d'atravessar una següent valla, que és el jamón York. No sé què han fet els habitants de York, perquè hi ha diverses ciutats al planeta que es diuen York, per mereixer que el pitjor, o sigui, l'eufemisme aquest de jamón es diu York. Sempre penso en els pobles habitants de York, quan veig el jamón York, que és el que et sol venir als restaurants, xinos, qualsevol tipus de hostal, d'hostaleria, de rostisseries, tot el que porti pernil dolç, podeu suposar que és jamón York. El jamón York és basura triturada, posada junta i amb colorant perquè sembli jamón. Quan veus jamón cocido, pots començar a guanyar confiança. Hem de tenir en compte una altra cosa. Normalment quan gires l'etiqueta, hi ha marques a les que els hi pots tenir mania, com per exemple jo tinc una gran mania a Campofrío. La majoria de productes Campofrío he analitzat l'etiqueta i són basura reciclada. O sigui, és quan tu agafes jamón York a punt de caducar, el tritures i tornes a fer jamón York, de segona remesa, allò és productes Campofrío. No sé si us he fotut mai una pizza d'aquestes refrigerades no congelades Campofrío, aquestes que venen amb un sobre de salsa, lamentable. O sigui, senta fatal. Anem amb els ingredients. Per començar ja tenim jamón cocido extra en fines lonxes. Que sapigueu que m'ho he mirat i normalment solen portar el mateix amb fines lonxes, que és més corte grueso, no? Aquells que són rectangles més grans. El fines lonxes és aquest que ve amb requadrets i com doblegadet així mono, per fer-te entrepans, pizzas, etc. Veiem ja un percentatge de carn del 85%. Jamón de cerdo 85%. Quan vaig estar treballant a l'hostaleria, per exemple, a la rostisseria El Gall Fer de la plaça de la Sagrada Família, utilitzàvem una paleta de qualitat mitjana alta i tenia un 51% de carne de cerdo. I allò, evidentment, era York. Tots els productes designats com a York solen portar entre un 40 i un 60% de carne de cerdo, el qual ens deixa amb un pòsit de merda sense parangón. Agua, sal, aromas estabilizantes i aquí ve lo cringe. Trifosfato de pentasodio. Carragenato, o sigui, colorant. Sorbitol, o sigui, sucre. Antioxidantes. Normalment els antioxidantes més clean que ens podem trobar pel mercat alimentici són el àcido cítrico, també conegut com a àcido ascórbico, que és el producte de donar-los de menjar a uns bacteris que els hi dones un X material i caguen àcido cítrico, que vindria a ser suc de llimona cagat per bacteris. Llavors, maten a tots els bacteris i fan el que es diu una separació de materials com per densitat i decantacions i diversos processos que acaba quedant el conservant més comú a la indústria alimentícia, que seria l'àcido ascórbico. Quan voleu paro, Estic fent aquí... Sí, queden 50 segons. Quan queda perquè comenci això? 50. 50 segons, va, encara. Tens 50 va, segons. ràpid.
Antioxidantes. Quan la cosa no va per àcido ascòrbico, podem trobar coses molt lletges. Us recomano buscar a la pàgina del govern si són acceptables per la salut humana o no, sobretot en cas de nens menors d'edat o en embarassades. Un exemple molt clar, un dels conservants principals de la maionesa, el nom del qual no recordo, és totalment desaconsellat per embarassades i nens. I, tot i així, vas al Happy Meal al McDonald's i et donen maionesa, encara que siguis embarassada o un nen petit. Els antioxidantes aquí pinten molt malament. Isoascorbato de sodio i citrato sódico. Conservador nitrito de sodio. Segons. Va Unclean. ràpid? I ja està, ja ho tindríem. Per això compro el Molt jamón bé. cocido extra del Carrefour. Doncs això comença ja. Ara, la puta, ara ens han de promocionar, ara, vull dir, els hem posat a huevo. Sí, cert, cert. M'anaves mirant la cara quan anaves fent això. No sé com no et pots aguantar. Comencem amb el senyor... Per què no comença? Ah, aquí, senyor. Què comença? Estem amb Obélix. Guarda't un pedo.